I a Tenerife, una embarcació amb més de 50 migrants a bord ha tombat aquest matí quan es realitzava el seu salvament en aigües de Porís de Abona, al sud de l'illa. Al Manco hi ha 3 morts i unes altres 41 persones han estat salvades, mentre continua la recerca de persones desaparegudes. El primer avís l'ha donat un vaixell pesquer que, passades les 8:30 d'aquest matí, ha informat d'una barca molt carregada, en paraules textuals, i una més, 2 milles de la costa. En aquell moment s'han activat les embarcacions de salvament marítim per procedir al rescat. En l'operació, diversos migrants han caigut a l'aigua.